el programa d'avui tenim un munt de convidats. L'Àlex Cribiller i els seus cavalls. Clàudia Galícia m'ensenyarà a controlar la BTT. Vas bé, per què? Sí. I la Martina Klein em farà molt feliç explicant-me els seus secrets. Sóc una mica model per culpa teva. I a Sant Hipòlit de Voltregà farem hoquei per a tothom. Va ser! Osona, quina comarca tan esportiva. Som-hi? Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain. When I believed in forever, everything would stay the same. Now my heart feels like December. No sabia que et dedicaves als cavalls. Doncs sí, sí, ja fa molt de temps. Afició? Sí. O t'hi dediques professionalment? Ara, professionalment. Abans m'ho compaginava amb les motos i com competia. I ara que tinc temps, doncs ja també competeixo un cavall i... Bueno, va haver una època que devies estar sempre dalt d'alguna cosa, entre les cames, que si la moto o que si el cavall. Veig que les dues coses. I et dediques als cavalls, que fins i tot sé que fas rides. Sí. Explica'ns què és un raid. Jo abans competia a les motos i quan tenia un temps lliure agafava el cavall. I em vaig adonar que això m'ajudava, no? Treia una mica d'estrès i em anava molt bé. I ara que tinc temps, doncs competeixo. Pràcticament monto cada dia. Clar, jo conec només les curses de saltar, però què vol dir competir? Què vol dir fer un raid amb cavalls? A veure, raid és la resistència del cavall, no? Pràcticament els entrenos que fem són agafar camins, prats, hores, moltes hores amb el cavall, molts quilòmetres, i les curses són de 100 milles, de 160 quilòmetres, la categoria gran. Déu-n'hi-do. Després hi ha la intermitja, que són 120, la, diguéssim, per iniciar-se, ja en pla professional són de 90, no? O sigui, tu has canviat els 160 cavalls, ara aquí també la brometa, no? Per al cavall de veritat. Per un? Per un cavall. Per un, per un. Per un cavall. I estàs feliç? Et fa feliç? Sí, m'agrada, em fa feliç. És una manera també de desconnectar total i estar en un ambient de la natura. Estar a l'aire lliure, preciós. Escolta, jo tinc ganes de parlar amb tu, però abans m'agradaria que em triessis, no sé si podria ser aquest, un parell de cavalls, no tranquil·lets, no, molt tranquil·lets, perquè tinc una amiga i m'agradaria portar-la, anar una volteta per aquí, que és molt bonic. Estupendo. Sí? Dels cavalls que competeixo, aquests són els més tranquils. Però, esclar, tenen sang, també, eh? Doncs aquí tinc l'amiga, Martina. Hola, Judit. Bona tarda, Àlex. Com estàs? Què tal, Martina? Molt bé. Quin és el més tranquil, les dos? Aquest és el més tranquil. Doncs aquest per mi. I aquell? Aquest xispejat, que és preciós. Jo tinc que anar a entrenar ara. Us deixarem bones mans. Us deixarem un guia que domina bé la zona. Gràcies, Àlex. Merci, Àlex. Què, Judit, Martina, esteu preparades per en cavall? Tu no estàs preparada? Cada vegada menys. Sí, m'estic pensant. Cada vegada menys. Estem al rovell de l'Op per anar en cavall i per fer altres esports. Però aquí estem a les Faldes del Montseny, de les Guilleries, i és una zona excepcional per anar en cavall. És una zona excepcional per anar a cavall i és una zona excepcional aquí a la comarca de l'Osona per fer BTT. Bici de muntanya. T'ho dic perquè fa poc vaig estar amb una campiona i va ser brutal. Ja. Clava els peus a terra si sents que el cap se te'n va. Deixa que t'acompanyi en el viatge cap a un racó de l'Àrtic o entre platges tropicals. El temps no borrarà les nostres passes. Serem l'exemple de tot el que no s'ha de fer. Serem perfectes, sempre caminarem contra corrent. Serem llegenda. Clàudia, estem a la teva comarca, Osona. Estàs a camp propi. Explica'm una mica on em portaràs, va.
Sí, sí, això és casa meva, estem al Cabrerès i farem una ruta en bici que sortirem de Can Toni i agafarem tota aquesta pista. Can Toni Gros. Exacte, estem ben bé a la sortida de Can Toni Gros, aquí al GR, i res, agafarem aquest camí que ens porta a Tavertet, que és una zona molt maca amb tots els cingles que crec que t'agradarà molt, i llavors de Tavertet agafarem una altra carretereta amb camí direcció Rupit i acabarem al Salt de Sallent, no? És a dir, crec que... El que passa és que a mi tot això em posa una mica nerviosa, ara m'ho has d'ensenyar. No, t'ho aniré explicant tot, és molt fàcil, sobre la marxa. Si vaig tirant, espera't, vinga. Anar tirant, jo t'ho aniré explicant i ja veuràs que anirem perfecte. Molt bé, som-hi doncs. Segueixo tu. Comarca idònia, no?, per practicar la BTT. Sí, sí, la veritat és que és perfecta, no? Té camins tècnics, té pistes, té corriols, té vistes... Sí, que és per tothom, a l'abast de tothom, però tu entrenes aquí. Exacte. És el bo que té, no?, que hi ha rutes fàcils i que pots veure les vistes xules i, per altra banda, doncs, per entrenar també tens trossos molt tècnics. Escolta, Clàudia, jo, veient el teu currículum, és que he flipat. O sigui, tu... Professionalment ets arquitecta tècnica. Sí, sí, sí. O sigui, entrenes tot l'any, perquè el que fas és esquí de muntanya a l'hivern. Sí. Bicicleta quan no hi ha neu. I campiona de les dues coses. Però com t'ho muntes? Bueno, jo crec que vaig tenir la sort que vaig entrar en el món de l'esport quan ja havia acabat la carrera universitària i, de fet, ja portava 2 anys treballant. Tenia com la base professional enllestida, no? I crec que això em va anar molt bé. I llavors, el 2012-2013, em vaig posar en aquest món, em va agradar i, bueno, cada cop veia que se m'anava donant millor. O sense adonar-me en compte, m'he anat convertint en esportista professional i el tema d'aparelladora no ho he volgut deixar mai de treballar. Penso que és el que... El dia de maig he seguit treballant i el fet de ser autònoma doncs he pogut baixar una mica el volum de feina. No? Abans portava 8 obres, ara em porto un parell. És al revés de la gent. Ho faig d'aparelladora per desconnectar una mica. Per, no? Per deixar sí. Que la musculatura relaxi. Sí. Quan acabo les curses i el dilluns entro al despatx és com, bueno, opa. Ja està. Comences a treballar d'autònom als 22-23 i només treballes i feia poc esport. M'imagino que et prepares. Per anar a la cursa aquesta? Sí, a la Titan Desert. A la Titan Desert, que és tan bèstia. Em van deixar fins i tot una bici, perquè en aquells moments només tenia bici de carretera. Vaig agafar un entrenador 4 o 5 mesos abans i m'ho vaig preparar tan bé com vaig poder, però bueno, en aquell moment pues, els caps de setmana sí, però entre setmana era complicat. I bueno, quan vam ser allà pues, va ser la sorpresa de tots. No? Que, inclús que de l'equip. Molt bé. Sí, de l'equip Polar, el fet de guanyar. Doncs bueno, va ser una aventura molt maca i vaig tenir la gran sort de, amb una cursa així, una cursa mediàtica, totalment. Que ja se'm van obrir les portes. Clàudia, però què és aquesta meravella, aquest mirador? Mira que és bonica Osona, eh? I Tavertet, el poblet que acabem de passar, és una meravella. És dels llocs més emblemàtics de la zona. Estem aquí al mirador de Tavertet i, bueno, tenim... Veus allò? Allò és la presa del Pantà de Sau, que el sí. Pantà de Sau ja s'amaga una mica a la dreta, el Parador, i aquí darrere ens queda tot el Montseny, i llavors tot això ja són tots els cingles de Tavertet. La pista que ara farem marxa cap allà, i és la que ja va a Rupit i cap al Salt de Sallent. Són unes vistes espectaculars, que a més molt turístic, com pots veure, doncs, molts boscos, i com diuen, doncs, Osona és terra de boscos per excel·lència. Ben a prop d'Espinelves trobem l'Arboretum Majoan, la concentració d'arbres monumentals més gran de tot Catalunya. Sequoies, avets, pins, cedres, alzines... Diferents espècies de tot el món conviuen en un espai únic per augmentar la vitalitat dels visitants. L'arborètum que tenim aquí és un arborètum molt especial perquè és un espai on hi ha moltíssims arbres diferents, però que tots han crescut a una altura molt més gran de lo normal. Pràcticament tots els que tenim en aquest bosc superen els 40 metres, llavors nosaltres hem catalogat els que tenen el rècord d'altura de cada varietat.
Llavors tenim des de varietats de Califòrnia, de l'Himàlaia, de Vancouver, moltes varietats autòctones d'aquí, sobretot del que vindrien a ser coníferes, és a dir, cedres, pins, avets i sequoies. Els primers arbres d'aquest bosc els va plantar el meu quadriavi l'any 1860. Llavors som 6 generacions que hem anat cuidant aquests mateixos arbres i plantant-ne de nous. Organitzem visites de molts tipus diferents. Algunes són més educatives, per a escoles, algunes altres, és la coneguda dels banys de bosc, són unes activitats que es fan en boscos amb arbres molt antics, com els que tenim aquí. Una filosofia que prové del Japó, s'ha pogut demostrar científicament que aquests boscos desprenen un tipus de substàncies que se'n diuen fitoncides, que els humans les captem a través de la respiració i la pell i ens ajuden considerablement a reduir l'estrès i augmentar la sensació de calma i serenor. El principal no és només captar aquestes substàncies, sinó de fer passejades en aquests boscos molt a poc i en silenci. I ens concentrem la nostra atenció amb els sons, amb les textures, amb les formes, els colors, unes activitats que solen durar bastanta estona, però que ens ajuden molt a desconnectar totalment. Ens acostem a Folgueroles, marcat des del 1845 pel naixement d'un dels poetes més importants de la literatura catalana, mossèn Cinto Verdaguer. A tot el poble i a la Casa Museu en particular es respira fort l'ambient verdagueria. Vuit quilòmetres de carretera separen Folgueroles de Roda de Ter, on va néixer el 1929 Miquel Martí i Pol. Tots els llocs que recorden el poeta són a tocar, com per exemple el museu o la Blava, la fàbrica on va treballar i on sovint s'inspirava. Un sender antic que feien servir cada dia els homes i les dones que treballaven precisament a la Blava es va recuperar fa més de 10 anys per crear la ruta literària que uneix els dos pobles dels poetes. És una ruta circular d'uns 14 quilòmetres amb un desnivell de 290 metres que es pot fer caminant o amb BTT. El camí també enllaça diferents masies de la zona i passa pel poble de Tavèrnoles. En la zona nord es voreja part del meandre de l'esquerda del riu Ter. Antonio, quins camins són bonics de veure per aquí? Mira, ara estem a la comarca d'Osona, estem aquí entre Taradell i Santa Eugènia, i aquesta zona d'aquí ara anirem en direcció cap al Montseny. Aquí podríem fer hores i hores de camins i no trobar carreteres ni trobants de civilització, com qui diu. Quan l'Àlex entrena, doncs marxen a les 7 del matí i se'n van cap al cantó de les Guilleries, cap a Vallclara, sí. I tarden unes 6-7 hores. Uf. I jo hi ha vegades que els hi vaig a fer assistència. Sí. Assistència vol dir el quilòmetre 30, més o menys, ja calculem l'hora, i jo els hi porto allà, els porto una mica de menjar pels cavalls, una mica d'aigua per beure, parar 20 minuts, llavors torna a començar l'entreno, i ja et dic que arriben aquí a les 4 de la tarda, vull dir que són entrenos, galop i trot i galop, clar. Quina meravella, quin luxe, quina sort que tens, Antonio. La veritat és que sí, la veritat és que sí, que... Martín, hem de venir més per aquí, eh? Maquíssim, eh? Martina, com se't dona l'esport? A veure, m'agrada i em fa
em fa bé, però és una cosa que he descobert ara, en aquesta etapa de la meva vida, des que estic amb l'Àlex. El corretja per això. Sí. Ell entrena i fa esport i llavors em va molt bé, perquè jo fins ara era una relació més genètica amb el meu cos, no? Perquè estava bé perquè era jove. El teu ADN és així, exacte, ets jove. Però amb la força de la gravetat, i la força de l'edat. Sí, no? Sí, els anys. Doncs, no, anys. I suposo que ell, clar, que ha sigut sempre esportista i si es vol mantenir ha de seguir entrenant. Bueno, llavors entrenem junts, tres cops a la setmana. I compartir coses en parella sempre va bé. Ai, m'agrada molt. Tu saps? Jo soc model una mica per culpa teva. Això pues no m'ho has dit mai! Sóc una mica model, sí, perquè nosaltres teníem la mateixa agència, vale? Sí. I jo sabia que la meva agència representava la Mascó. Per mi la Mascó era, no sé com explicar-te, la Schiffer i la Mascó. No hi havia res més. Llavors, el primer cop que vaig anar a cobrar a la meva primera feina, tu sorties de cobrar, es va passar la Mascó davant meu i era com la Mascó. I vaig trucar a la meva mare, li vaig dir... Oh, Martina, no ho havies dit mai! Sí. M'encanta! I llavors la Mari Cristín, que era la dueña sí, de l'agència... La propietària de l'agència de models. Que sabia que jo t'admirava tant, em va dir... Però tu pots fer una carrera semblant a la de la Mascó? I jo era com... Què? Jo? Com a la Mascó? No. Quan nosaltres començàvem, estaves fent el pico de la teva carrera. Llavors, estaves lidiant amb coses molt complicades. Clar, jo ni me n'adonava d'això ni de res. Viatjant sola, fent coses molt, molt a tope. Llavors, gestionant la fama, que també té tela. El que és realment més bonic és que quan et fas adult, adonar-me'n ara de tot això que m'expliques, jo no n'era conscient. O sigui, impossible ser-ne conscient. I el que vull dir és això, que estic agraïda també a la vida, perquè penso, doncs mira, és com recollir els fruits, no? Després de tants anys, que la gent et digui coses maques i que m'ho digui una companya. Que sàpigues que parlo de part de les meves companyes, també. Doncs mira, em fas molt feliç de veritat i t'ho dic de tot cop, eh? L'esport i l'activitat física han estat una de les especialitats de la Universitat de Vic. Des de fa més de 15 anys, en aquest centre es formen, amb l'estudi i la recerca, futurs professionals del món de l'esport. Passejant per la capital d'Osona, ens topem amb l'Anna Maria i quatre alumnes seus. L'Anna Maria és doctora i màster en Ciències de l'Exercici i de la Salut per la Universitat de Bristol. Val la pena que prenem nota del que ara sentirem. Com alumnes de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, avui el que ens toca fer en aquest entorn privilegiat és repassar, mirar quins són els beneficis saludables de l'activitat física. Sabem quines malalties ens ajudaria a prevenir? Sí, diabetis. Diabetis. Obesitat. Càncers. I malalties cardiovasculars. Ser físicament actiu redueix en un 50% el risc de patir malalties, en un 10% el risc de patir obesitat, i en un 45% el risc de patir malalties cardiovasculars. Però, a més, prevem d'altres malalties com el càncer en un 25%, el 25% mal d'esquena i dolors articulars, en un 30% l'ictus i un 25% el càncer, sobretot de pit i còlon. Per tant, és important tenir en compte que l'activitat física és la millor medicina que podem fer en el dia. Creieu que l'activitat física us ajuda a nivell mental, a nivell... T'abadeix del que fas en el dia a dia. En un món que precisament estem tan connectats, l'activitat física el que fa és reduir la sensació d'estrès i millorar el benestar i protegir la nostra salut mental, perquè augmenta la sensació de calma, de tranquil·litat, millora el son, els patrons de son, i millora també les relacions socials. Fer activitat física, i sobretot a l'aire lliure, envoltats de verd, envoltats de blau, ja sigui boscos, ja sigui parcs, encara potencia més aquesta sensació de protecció de salut mental i de benestar. Quanta activitat física estaria recomanable fer per mantenir un bon estat de salut per a les persones?
Per obtenir tots aquests beneficis és necessari fer 30 minuts d'activitat física moderada, i és activitat física on notes que entres una mica en calor, que camines una mica més ràpid del normal. No s'han de fer seguits, sinó que es poden acumular amb trossets d'activitat física en el dia a dia. Vosaltres conteu passos, que ara està de moda comptar passos. Quants passos hem de fer per millorar la salut? El mòbil diu que 10.000. El mòbil diu que 10.000. Fer menys de 5.000 passes al dia, ja sigui amb mòbil o no, és un elevat índex de sedentarisme i d'inactivitat física. Per tant, algú que acumuli menys de 5.000 passos al dia és bastant obvi que no aconseguirà tots aquests beneficis saludables. Hauríem d'intentar fer cada dia entre 7.500 i 10.000 passes. No cal que els fem tots acumulats en una hora, sinó des de que ens llevem fins que ens anem a dormir. Tenint en compte que hi ha d'haver un mínim d'hores d'activitat física, sabem quin és el màxim d'activitat física que hem de fer? Quan fem 10 vegades aquestes recomanacions, el risc de mortalitat per totes les causes ja no disminueix, sinó que incrementa. Quanta més activitat física, millor, però sí que hem d'anar amb compte en fer una dosi d'activitat física excessiva, perquè arriba un moment que perjudica la nostra salut. I com introduiria l'activitat física en el dia a dia d'una persona sedentària? Hi ha moltes persones que de dilluns a divendres en horari laboral estan molt ocupats, doncs utilitzar el cap de setmana i fer activitat física en el temps de lleure és una manera de fer activitat, d'introduir aquesta activitat física. Però de dilluns a divendres, on la majoria tenim feines sedentàries, és important pensar quina activitat física puc fer dins de la feina, o anant a la feina, o a l'hora de dinar a la feina, o si dins de la feina puc fer reunions en lloc d'estar assegut, fer-les de forma activa. És interessant introduir l'activitat física en la nostra rutina diària. I llavors, si parlem en adolescents, seria recomanable fer la mateixa activitat física? El que ells haurien de fer amb aquestes edats són 60 minuts d'activitat física moderada, vigorosa, cada dia. Ara això es veu una mica limitat, perquè aquest temps, aquests 60 minuts de moderats vigorosos diaris, té una competència molt forta, que és el temps assegut en pantalla. El que es recomana és que aquest temps assegut en pantalla amb nens i adolescents no superi mai les 2 hores diàries. Entre Sant Hipòlit de Voltregà i les Masies de Voltregà, l'anomenat voltreganès, no hi ha més de 7.000 habitants que tenen una estreta relació amb l'hoquei patins, l'esport que els ha col·locat al mapa d'Europa, com ja ho noten des de fa temps, els armaris i les prestatgeries d'aquesta sala. Palmarès envejable el del Voltregà, un club en què molts nens aprenen a patinar abans que caminar. L'esport que els ha donat fama el posen a l'abast de tothom. Va, canalla, avui l'entreno, hem d'apretar fort. Hem de practicar més el passe. El passe. Els passes que fem aquí ja ens els fem bé, però hem de passar una mica més. Sí o no? Sí. Correrem avui? Sí! Vinga, equipo, va! Vinga! Amb l'hoquei i amb aquesta canalla els hi don unes possibilitats, sobretot de compartir estones, també de millorar en tot el que són les seves habilitats manuals i corporals, i sobretot el que dona és aquest estímul de compartir alegries, entrenos... Jugava a bàsquet molts anys i m'agrada més el hockey perquè m'agrada més moure més el hockey que no el bàsquet. El bàsquet marejaves més. El hockey m'agrada jugar, que m'agrada fer esport. Eren uns moviments molt simples. L'estic és aquest pal, que és com un pal d'escombra, vol dir que per ells és molt fàcil de dominar. Cada dissabte venim a Quintena, cada dissabte. Cada dissabte venim a Quintena. Entrenament, doncs, has d'anar a passar la pilota als companys, i així amb el pal, i... La jugada, així, la bola va tard. Aixeco així a l'aire i passo així, així o així a l'aire. I després comencem a fer passes. Partit, cap pilotes, davanters de tot. Després fem alistament,
el cola, el cita la puteria, acabo amb el caixara. Demar el cos i... Sugo, també. Em fa mal una vegada les cames, la dreta, l'esquerra no. Però faig servir més l'esquerra per aguantar. Fes el tratament, molt contento. Porto casco, porto ulleres, vull dir que porto tot. Deixava la porteria sola. Ve un jugador de fora, em costa més de frenar-los. Estic cridant-los als meus i per ajudar-me a frenar-los el que puguin a mi. Si no deixava-me sol, sempre em deixen sol a mi. En tot l'any passat només vam aconseguir un punt. L'últim partit vam aconseguir empatar. Anem perdent una mica, anem perdent. Anem perdent. Guanyar o perdre, depèn dels dies. Són capaços de fer un esport doncs, a nivell de competició, i això els dona un estímul important. Fem petits a Barcelona, a Barcelona, tot a Barcelona. Vaig dues setmanes a Corea, sí. Vaig anar a Corea al sur, la gent espanyola. No hi havia pas anat mai, no. Vaig menjar tot, era un lloc maco per mi. Vaig passar molt bé per mi. Amb un gol d'aquesta canalla, amb el seu estar al costat, és fantàstic, no té preu. Sóc jo el que estic agraït. M'agrada molt perquè m'ho passo bé i marco gols i això. M'agrada marcar gols. Vaig així. Gols. Combines els dos frenos? Sí, una mica més sempre el de darrere. O sigui, amb la dreta? El de la dreta. Vas bé, per aquí? Sí. Sí? Però, Clàudia, per què no parem? Sí. Parem i t'explico una mica la tècnica de baixada. Va, fes una classe. Va, ràpid, eh? Una mica les bases de la bici quan te l'hem preparat és intentar que els pneumàtics no estiguin molt, molt durs, la pressió 1-3 o 4, perquè quan anem trobant el terreny més irregular, doncs amortiui. Amortiui i no ens rellisqui. Exacte, perquè si està molt dur, rellisca molt. Després el que sí que també he fet és tindre la suspensió oberta. Això està per aquí. Exacte, i a més aquesta bici té suspensió davant i darrere, que encara t'ajuda a anar més segura. Després, el que és important, la posició. És molt fàcil dir-ho, llavors fer la pràctica és intentar no anar agarrotat, anar una mica suelto, no? Evidentment, agafar el manillar fort, però tampoc allò, no? Normal. I, primer de tot, control dels frenos. Freno de darrere, freno de davant. Jo freno sempre amb els dos, però sempre una mica més amb el de darrere, perquè... Clar, perquè important. Si freno amb el de davant, freno exacte. De cop... Frenes de cop i pots volcar per davant. Tampoc frenar molt el de darrere de cop, perquè llavors és quan ens derrapa la bici. Exacte. Posició del cos. Quan nosaltres ens col·loquem amb la bici, més pendent faci la baixada, és important que el nostre cos vagi més endarrere. Si jo tinc la tendència d'anar-me'n endavant, quan fa pendent, ens torna a passar el mateix, que el cos surti endavant. Fas dominar... un contrapès. Exacte, fer un contrapès. Contra. Fins i tot nosaltres inclús arribem a anar, quan és molt pendent, el cos... Fora del seient. Sí, el cos totalment fora del seient. Mare meva. Ara, amb els anys, s'han posat de moda, que en aquest cas jo la porto, les tiges telescòpiques, perquè per zones molt tècniques baixem el seient. Ai, a veure. Veus? Jo pujo i baixo el seient. Et permet tirar el cos més enrere. Ja, fixat, i és veritat que ho he vist, que a vegades van molt baixos. Ajudes que el centre de gravetat estigui més baix i et dona més seguretat. Mirem on he de mirar? Sí, perquè jo, clar, jo miro per no... Exacte, no. Fumar de lloros. La mania de tots, inclús meva, és quan hi ha llocs complicats, mirem just aquí. Una miqueta més mirem endavant un metro. De la roda. Sí, sí. Sempre has d'intentar llegir el terreny, però mirar 3-4 metres endavant. Perquè ens dona equilibri i ens ajuda a fer la traçada. Un cop la teva vista ha mirat que la bici passa per allà, més endavant passa i més recte va i més ràpid va. I d'això també et dona equilibri. Doncs provem. Thank you.
increïble, Clàudia, com ha començat a canviar els esports que en diem femenins, protagonitzats per sí. dones, no? Sí, sí, la veritat és que els últims anys cada cop hi ha més dones que fan esport, hi ha més proves pensades per nosaltres i sobretot també penso que ha ajudat molt el tema comercial, no? Sobretot en bici jo m'he trobat que marques que abans no tenien ni roba ni bicis per dones, ara actualment doncs és que trobes de tot. De fet, hi ha botigues només de bicis ja de dones. Ara les dones també podem viure de l'esport, en aquests esports que abans crec que era molt més complicat, no? Escolta, però el fet de ser dona són carreres molt intenses, molt curtes, el temps passa, no? El rellotge va endavant. No et crea certa tensió? No, tensió no. El fet també d'haver començat tard també s'ha sabut que per mi seria una època curta de la vida, no? L'estic disfrutant molt, però també cansa, no? Vull dir, és un estil sí. de... És, bueno, és tu tan també intens, és tan intens, que és una mica dos, com tres, tu. Dos, quatre anys ja exacte, és més que suficient, exacte. Ja vols una altra etapa. Dic que està molt bé mentre es duren, però que hi ha un moment a la vida que... Que et demana que, altres coses, bueno, no? Que et demana altres coses sí. i al final, Clàudia, són les coses que valen la pena, tu. Sí. Perquè sí. que hagis guanyat una cursa més o menys, o que hagi jo fet una portada del Vogue més o menys, quan passen 20 i 30 anys, a qui li importa? No, ni 20 ni 30, jo penso que o dos. O a dos. Vegades a casa diem... I l'important és el que et queda, exacte. No? Quan sí. inverteixes en les coses sí. personals. No? Judit, parem... Espera, pararem aquí, vale? Que sí. des d'aquí han les vistes al Salt de Sallent, que és molt xulo. Molt bé. Ja veuràs, des d'aquí... Aquí hi ha el Salt de Sallent, que parlàvem abans de Rupit, i allà al costat hi ha el Mirador, que també pots arribar des de Rupit caminant. És brutal. I tu? Això ho has baixat d'alguna manera? Tu has baixat fent el ràpel? Perquè jo, per allà veig algú, no? Sí, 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 que ho he baixat. Clàudia, aquí tenim el Salt de Sallent, ja ho has vist, guapíssim. Aquest any no tenim gaire aigua perquè l'estiu ha estat molt sec, però amb les pluges dels darrers dies s'ha anat omplint una miqueta. Eh? També estem entrant a la tardor, hi ha uns colors molt bonics. Tenim un salt de 120 metres. Què et sembla? No, no, des d'aquí ho veig espectacular. Un cop hi sigui, és ja t'ho diré. Sí, sí, no, no. La meitat, la part de baix, és tot pedra tosca, que s'ha anat acumulant calç a l'aigua. I aquí el que podem és fer un ràpel just per la banda esquerra de l'aigua, fregant l'aigua. Així, un ràpel d'una sola tirada. T'hi veus amb cor o què? Bueno, ho haurem de provar. Sí, sí. I si vaig just pel costat de l'aigua, sí. És just ben bé per l'esquerra, no? Per on hi ha més molsa i això. Sí, és un ràpel tècnic. No és un ràpel d'iniciació. L'ideal abans de fer un ràpel com aquest seria fer-ne primer un de 10, un de 20, un de... i sense patinar, sense aigua i sense tot això. Vale? Ja comencem pel de 120. A mi m'han dit que tu ets molt valenta i que podem anar a tope. Bueno, provarem. Llavors, és una qüestió de respecte. Tu coneixes aquest respecte que cal tenir per la natura, no cal guanyar res ni mesurar-nos, anem a gaudir. És un punt de vista especial, estar al mig d'una paret i et donarà un gran plaer. Jo baixaré amb tu fins a la reunió vale. i fem les últimes indicacions, posem el davallador i ens disposem a baixar. Jo segueixo baixant i tu on te'n vas? Jo em quedo aquí. I puges? Si qualsevol assistència. Ara ja podem començar. Tens el teu davallador posat i vale. estem a punt d'aproximar-nos a la reunió. Suposo que veus que això és una activitat de risc i estàs supervisada. Però això ho fa tothom? Bueno, tothom no. Amb una formació adequada i amb guies de la zona, doncs es pot accedir a fer aquest ràpel, però en cap cas vindrà algú aquí amb formació zero, comprant un material de primeres i ficant-se a repelar. Cuideu-me molt, sisplau. No faltaria. Bueno. Doncs, dit això, amb tots els coneixements que has après, si vols, podem començar a repelar. Vale. És a dir, això ja comença, no? Això ja comença. Should do it all again tonight. I'm thinking life's too short.
passing by. So if we're gonna go it all, go big or go. Terra d'embotits per excel·lència, a Osona i voltants, han augmentat en els últims anys les granges ecològiques, on els animals viuen d'una manera ben diferent. Fa aproximadament 10 anys, Salgot, vàrem voler començar a fer productes ecològics i vàrem trobar que no hi havia porc ecològic. Aleshores ens vàrem plantejar de fer aquesta granja. Aquesta granja, com veieu, és una granja diferent. És una granja que els porcs mengen pinso ecològic i també viuen d'una determinada manera. Estan aquí als patis, viuen en unes quadres, en grups, en lots de 4 o 5, amb un jaç de palla. L'objectiu és que els animals visquin segons les normes del CCPAE, de la ramaderia ecològica, i que visquin el millor possible. Fixeu-vos, les naus estan orientades a sud, és a dir, a partir de les 11 del matí toca el sol. Ara estan aquí al pati, també els hi toca el sol. I el que tenim aquí és el cicle complet de la vida del porc, és a dir, des de les mares gestants al porc adult, passant per les diferents fases, gestants, parideres i lactació, deslletament i engreix. I nosaltres el que volem és obtenir un embotit ecològic d'alta qualitat. Fins a l'últim fanal, t'emportes l'aire i aprens tant si hi és com si no hi és, el teu perfum etern. Tots els dies iguals, no m'acaben servint per res, tant si ve com si no ve, em serveix un tros de cel. Quan s'enfonsa tot, surten flors de les esquerdes, els teus plors i els meus fan l'amor a la guerra, la nostàlgia del moment, vivim amb por de perdre el teu foc i el meu. Xutarem les pedres del camí. Per tu, per mi. Xutarem les pedres del camí. Per tu, per mi. Xutarem les pedres del camí. Ostres, Àlex, quin nivell has, eh? Què tal? Quin nivell, bueno, no. Ja hem entrenat una mica, ja en tenim prou. Escolta'm, Àlex, què costa més dominar? La màquina o l'animal? A veure, la màquina, la màquina. Sí? Perquè el cavall, un cop ja el coneixes, ja és més fàcil. Però anar al 100%, anar ràpid amb la moto, costa moltíssim. Però amb el cavall també. Tens dos mons totalment diferents, no tenen res a veure. Ha anat bé l'excursió? Home, és que hem tingut, a més, un dia amb aquests camins increïbles. Espectacular. Sí, sí, sí. Estupendo. Escolta'm, Àlex, tu ara has d'entrenar, perquè també competeixes a nivell d'èlit amb cavalls, has d'entrenar igual, de mateixa manera que entrenaves quan competies amb les motos? És diferent, ara, perquè el fer el ride, que és una disciplina que es requereix moltes hores, doncs el que fem és, per sempre fem entrenos de llarga distància, tot el dia, no? Però també fem entrenos curts, allò de dir, va, fer pujar el cavall de pulsacions per fer-li cor,
i per fer-li pulmó. És diferent, no té res a veure, la veritat, a les motos amb el cavall. Però entrenes a gimnàs, per fer tot això. Sí, també has d'estar una mica fort, però també et posa fort el cavall, eh? Sembla que no, però... Tu no has deixat mai d'entrenar. Disfruto també estar una mica en forma. Jo sóc d'aquesta zona, d'aquesta terra, estic enamorat de tot aquest espai. Què faig moltes vegades? Doncs quan em trobo, que és quan vas a sobre la bici, estàs desconnectat del món, és quan et surten melodies, et surten idees, et surten projectes. Està per aquí a Sant Pere de Casserres, al costat del Pantà de Sau, ple de corriols i espais meravellosos per disfrutar de la vida. I em surten cançons i coses com aquesta.